Milers de ciutadans de València han aprofitat este matí que avui és el dia de l'orxata. Al voltant de 10.000 degustacions s'han repartit en la plaça de la Mare de Déu en una jornada que enguany compleix el 10è aniversari. El Consell Regulador de la Denominació d'Origen ha guardonat a les dues plataformes agràries més significatives de la comunitat, la Unió de Llauradors i l'AVA, i en elles s'ha reconegut el treball, la dedicació dels agricultors de l'horta valenciana. Mantindre l'horta en les condicions en la que se pot mantindre cultivant la xufa és una obligació nostra. Tenim que fer rentable el producte. Estem en una campanya en la que si tots esforcem serà aixina. La denominació d'origen xufa de València només es dona al producte cultivat en la comarca de l'Horta Nord, perquè hi ha horchata d'altres llocs. La horchata de allá es un poquito diferente, pero esta me gusta mucho. L'orxata té propietats digestives i és rica en magnesi, ferro, greixos insaturats i proteïnes.